Bon vespre, comencem però amb futbol i amb el Reial Mallorca. Els resultats d'avui cap vespre han afavorit l'equip vermell. Els mallorquinistes continuen penúltims, però ara a 3 punts de la salvació després del triomf agònic aconseguit ahir davant l'Elx, 1-0. Avui la imatge a Sant Bibiloni era aquesta. Mireu, Sergi Barjuan encara feia voltes al partit contra l'Elx i pel seu gest el tècnic es referia a allò que no li va agradar del partit. Barjuan no vol eufòria al vestidor. Avui Brandon i Lekic, tocats, no s'han entrenat amb el grup, que segur ha estat ben pendent de tot el que succeïa a la jornada d'avui que vespre a segona divisió. El Mallorca, gràcies a les dues darreres victòries consecutives, ha rescabalat 5 punts i ha passat de 8 a 3 la distància amb la salvació que marca encara l'Elx amb 42 punts.